Som la Martina, la Isis, i la Berta. i avui us explicarem un experiment. ara us explicarem en què consisteix el nostre experiment. I si 50 més 50 quan fan? Doncs 100. Doncs no sempre. I ara us explicarem per què. 50 mil·litres d'alcohol i 50 mil·litres d'aigua no fan 100. Per què creieu que passa això? Aquestes són les nostres hipòtesis. La meva és que jo crec que no tenen la mateixa densitat. Jo, sincerament, no tinc idea. Jo crec que com que les molècules d'aigua i d'alcohol són diferents, les d'aigua s'interposen amb les de l'alcohol i el volum disminueix. I ara anem a fer l'experiment per comprovar-ho. Els materials d'aquest experiment són 2 vasos de precipitat, una ploveta, alcohol i un comptagotes. Posem alcohol i aigua en un vas de precipitats i després amb una proveta mesurem si dona 50 exactes. Ja tenim 50 mil·litres d'alcohol i ara ho aboquem a la proveta de 100 mil·litres. I fem el mateix amb l'aigua. Ara ja tenim 50 mil·litres d'aigua. Ara els abocarem a la proveta de 100 i comprovarem si fan 100 o no. Com podeu veure, fan menys de 100. Això vol dir que 50 mil·litres d'aigua i 50 mil·litres d'alcohol no fan 100. Ara us explicarem per què passa això. Com veieu en aquest dibuix, les molècules d'alcohol són més grans que les d'aigua. En aquest cas, si fiquem 50 mil·litres d'alcohol i 50 d'aigua, les d'aigua se fiquen entremig de les d'alcohol i donen menys volum. I fins aquí el nostre experiment. Espero que us hagi agradat molt. I fins una altra.